Hola a tothom, bon dia. Anem a fer un altre nivell del supermercat. Aquesta vegada no ens interessa saber amb exactitud el que costa, ni tant treballar el pagar i el tornar al canvi, sinó a l'arrodoniment. Nosaltres quan anem al supermercat i pensem quants diners necessitaré per anar a comprar, doncs això costa aproximadament això altre aproximadament, doncs això i això, només amb això tindré prou. Anem a fer una prova. Jo he posat aquí uns productes. Les llenties a 94 cèntims, a més són preus reals, l'oli a 2,50, les magdalenes a 99 cèntims, els mocadors de paper 99 cèntims més, els espirals 59 cèntims i el tomat afegit 80. Llavors aquí hauríem de jugar a fer aproximacions. Llavors si ens fixem en els preus, aquí podríem dir que aproximadament és €1, 2,50 estaria justament a la meitat. Hi ha alguna cosa més algun producte més que ens podríem arrodonir amb €2,50. Si us fixeu, tenim els espirals que costa 2,59. 2,50 i 2,59, si us fixeu, podríem fer €3. No patiu per aquests 9 cèntims perquè, si us fixeu, arrodonirem a €1 la tomata i aquí ens sobren 20 cèntims. Aquí ens estan sobrant un cèntim, i aquí ens sobren 6. Per tant, el càlcul seria €1 més 3, €4, 5, 6, 7. Amb €7 jo podria perfectament anar a comprar i em sobraria alguna coseta que són els cèntims que hem vist. Però normalment no anem al súper amb €7. Sempre si sortim de casa normalment portarem un bitllet de 5 i 5 o portarem 10 o 20. Llavors, a partir d'aquest arrodoniment ja podem fer els càlculs amb els bitllets i les monedes. D'acord? Que vagi bé. Adéu.